Doncs continuem en aquest viatge lírico-musical i ens havíem quedat a l'any 98 amb Brahms, ara ja passo al segle XXI i em desplaço fins a l'any 2010. Anem amb l'àlbum La mà dels qui t'esperen, un artista que a mi m'agrada molt i de veritat que us el recomano, té cançons fantàstiques de tota mena, no només així canyeres i de caire polític, sinó que d'amor i del que vulgueu. És en Cesc Freixas, la seva cançó és Abril del 1984. Fa així, diu: vaig sortir del ventre de la meva mare, l'abril del 1984. 3 anys abans, l'exèrcit apuntava, la transitiva involució de les paraules. També sóc fill d'una generació covarda d'antifeixistes que deixaven de ser-ho en democràcia, que amb ulls de cec i sense tenir tacte no van voler veure que és el feixisme l'únic que porta màscara. I aquesta cançó és el nostre dret a dir que no, que mai vendrem la llibertat. I aquesta cançó és el nostre dret a dir que no, que el nostre dia arribarà. Sense permís, que jo tampoc sóc classista, també diré que ens van deixar sense missatges. I així hem crescut, a prop del dubte, amb nous llenguatges. Som el que som, part de la història sense pares. Mai no hem votat les estructures que ens aguanten i els dies són els referèndums d'incertesa. La realitat és com un plat servit a taula que ens fan menjar si és fred i no ens agrada.